Normalitat, la paraula més escoltada cada setembre, que s'estableix també als mercats municipals, on han passat d'un agost pràcticament sense clientela al ritme frenètic de la tornada a la rutina. Claro, ya empezó también los nenes el cole y todo al fin y al cabo, claro, todo viene a su normalidad. Un hàbit d'anar al mercat que està creixent entre els joves, que busquen una qualitat i un tracte superior als de les grans superfícies. Es valora tot i que, bueno, i realment la qualitat-preu està bé. O sigui, si pares a pensar, la relació qualitat-preu està molt bé, la proximitat, que et coneguen, que pugues encomanar alguna cosa i t'ho guarden i t'ho tallen de la forma que t'agrada. Això està guai. Bueno, per la relació personal més amb els comerciants i bueno, perquè és un producte més de proximitat i bueno, m'agrada més, no sé, un tracte més proper. Tengo gente mayor, pero también me viene mucha juventud, porque sobre todo me dicen que le gusta mucho más el trato de aquí del mercado, que no, es más frío, el del centro comercial es mucho más frío, ¿sabes? Pero yo tengo de todo, un poquito, la verdad que sí. Estamos contentos, ojalá y tuviéramos más, venir más aquí a Peixos y Selena. La moda de la cuina japonesa fan que el salmó i la tonyina siguin els més demanats. Sí que viene mucha gente y me compran mucho pescado, sobre todo jóvenes, y atún, por tema de comida japonesa, el marmitaco, todas esas cositas así. Sí que la juventud está pillando mucho salmón y mucho atún. Pues mira, per no sortir-nos una miqueta de la rutina, sí, salmó, tonyina, fem també boquerons, xipirons, una miqueta de gamba, perell, gallineta, que és una miqueta més suau, aquí. Bueno, ja els encurtits d'aquí de la Loli, que és increïble. Això compta com a peix, no?, que té anxova. Però sí, mengem bastant. Nosaltres fem compra diària aquí al mercat. Bueno, consumeixo peix, el que passa que tinc un amic que té una peixateria, un molt bon amic, i li compro peix, sí. Pues el que hi hagi, normalment el que hi ha de temporada. El que ell em va dient que m'agafi i tal, vaig agafant, li vaig demanar. Mentre que la gent gran tria els clàssics de sempre, això sí, amb molta exigència sobre el tall i la neteja de les peces. La merluza tira mucho, pero la dorada de la lubina, como la fileteamos sin ninguna espina, claro, la gente no la quería porque tiene mucha espina, pero aquí la hacemos todo sin ninguna espina. Entonces, claro, tú te comes una dorada de la lubina, filetito a la plancha, tanto al horno, al papillón, como tú quieras, y te lo comes con cuchara si quieres, porque es que no tiene ninguna espina, entonces eso es un lujo. Y el boquerón y la sardina, la maira, pescado así pequeñito, se vende bastante bien, es lo primero que se suele vender. Quan a la part de carnisseria, els més buscats són els bistecs i les hamburgueses fetes a mà i en el dia, perquè sembla que les noves generacions tornen a valorar el producte fresc, sense additius i de proximitat.